L'atleta Mònica Aguilera ha compartit les seves experiències esportives durant una xerrada organitzada pel Team Calella Triathlon. Aguilera té un extens i exitós currículum esportiu. L'any 2010 va ser la primera atleta espanyola en aconseguir la primera posició a la Maratón de Sables, una prova de resistència i autosuficiència de 250 quilòmetres que es fan set dies. Una cursa que Aguilera considera especial perquè no és només córrer. Poques curses hi han com marató de sables, no? Són set dies amb autosuficiència, és a dir, que t'has de portar doncs, el teu menjar, el material pels set dies i no és només córrer, no? És córrer, és la convivència, és superar les altes temperatures, recorreguts i molts quilòmetres i, bueno, és el conjunt de tot doncs, que al final et fa que sigui una cursa especial. Aguilera, que actualment és la redactora en cap de la revista Trail, va iniciar-se en el món dels esports d'aventura l'any 1997 amb el Rai Verde. Durant dos anys va ser campiona del món d'esports d'aventura, una trajectòria de vertigen que assaboreix i gaudeix dia a dia, tal i com ha reconegut els micròfons de Radio Calilla Televisió que sense saber-ho, tot el que m'ha donat l'esport en aquest cas, la competició, la convivència doncs, amb, els que, amb els que he compartit equip i, i les hores de, de soledat quan estàs competint doncs, amb curses de muntanya, el que et fan al final és aprendre, no? aprendre, aprendre a ser una persona doncs, responsable, aprendre doncs, a, a saber conviure, un munt de, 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 valors no? que després dius, ostres, és que, és que clar, jo quan competeixo faig això perquè em va bé, no? pues el dia a dia també ho he de fer. Mònica Aguilera ha fet la volta al món participant en competicions com la Transvolcània o els Ultratrails de Montblanc. També està especialitzada en curses d'orientació.